Sara. Hola. Molt m'està dir-ho, però soc d'una família benestant, acomodada, molt acomodada. Tant que fins i tot em van fer un sopar i un ball de debutant. Jo, a les noies de la meva edat, no m'hi venia gaire. M'avorria molt. Jo tenia una amiga, una hiena. Sí, sí, una hiena que vivia al zoo. Érem tan amigues. Oh, una cosa. I ella era tan llesta. Jo, tan bon punt arrencava el sol, ja m'anava cap allà. I parlàvem i ens explicaven les nostres coses. I passava ella molta gana, pobreta. Així que, en fi, jo li vaig ensenyar a parlar anglès i francès, però li vaig dir, mira, així, quan vinguin els visitants, tu t'hi podràs entendre. Perquè mira, els que són del país, tu ja els parles com cal, com nosaltres, però si venen de fora, tu sempre doncs, donaràs una idea cosmopolita, no? I sí, sí, ho va prendre de seguida. Amb el també li vaig ensenyar a menjar el forquiller i ganivet. Perquè, esclar, jo veia que li tiraven plas, aquell tros de carn. Oh! I ell agafava una pota i anava estirant la carn, s'anava a menjar, una cosa, escolta. I és que, esclar, jo això a casa no ho havíem vist mai. I llavors li vaig dir, mira, Llena, has de menjar el forquiller i ganivet, que sempre quedes molt bé. I ho va perdre. I ja ves, jo vaig voler aprendre a caminar com ella, aquells passos que tenen. Ja poden comprovar que no me'n vaig sortir. També vaig intentar de riure com una hiena. I em va sortir un crit. Una cosa que la mamà es va posar i va dir, ai nena, no aprens aquestes coses. Bé, ai, és que se me'n va l'anya. Bé, doncs com els deia, a casa em van voler fer, quan ja vaig tenir edat de presentar-me en societat, van dir, ai nena, et farem un sopar i un ball de debutant. Què volen que els digui? És tan avorrit. Però clar, jo tenia un problema així que aquell vaig anar i me'n vaig anar cap a veure la Llena. Va sortir el sol i jo ja hi era allà la primera hora i vaig dir, ai Llena, tinc un problema. Mira que la mamà em va fer un sopar i un ball de debutants i em fa tan poca gràcia. I m'agrada tan poc aquestes coses. I mentre deia això, vaig tenir una idea. De vegades fins i tot jo m'esvero de tan interessant. I llavors vaig pensar, ai, Llena, i per què no vens tu i ocupes el meu lloc? La Llena em va mirar i em va dir, semblen gaire. I vaig dir, tu no et preocupis, jo a casa tinc molta roba i ja veuràs com tot això ho arreglem amb un plis-plas. I no ho sé, li vaig dir, hi haurà molt de menjar. I la Llena, quan va sentir allò, bueno, que passava una gana, ella allà al sol, va dir, bueno, ho provem provar, ho podem provar. I així que, molt discretament, jo li vaig posar la meva rebequeta, i així li vaig obrir la gàbia i com si no d'allò, ella plis-plas, i jo com si no anés amb mi ningú, i ens en vam sortir del zoo. Vam arribar a casa i li vaig dir a la Rose, la meva donzella, li vaig dir, mira Rose, avui no ens molestis amb tot el dia. Clar, tothom ho va atribuir als nervis, no? Van dir, home, com ja l'ha debutant aquesta nit, doncs esclar, voldrà estar sola per meditar. I llavors, doncs, bueno, ens vam ficar a l'habitació, mira. Perquè li vaig posar uns guants aquells que arriben fins aquí dalt i ja va quedar arregladeta de braços. En quant d'aquí a davall, també, perquè com el ball de debutant era el vestit llarg, doncs jo li vaig posar un dels vestits llargs, així amb farbalans i coses, i als peus li vaig calçar uns botins. No queda gaire bé amb un vestit llarg, però clar, ella havia d'anar una mica reposada, una mica que se sentís segura. El problema va estar amb la cara. Una cara difícil.
plorar, la vaig maquillar, li vaig treure el maquillatge, li vaig fer un recollir, trenes, cuetes, pincetes, de tot. Hi havia algo que no era el morro, eh? El que era mal dir. Però aquí ella va tenir una pensada. Oh, i aquí sí que haig de dir que em va superar, eh? I va dir, mira, em podries posar el cap de la Rous. I què en farem del cos? Diu-me almenys un. Jo, clar, de primer moment vaig pensar, ostres, que fort. Però clar, jo després, clar, jo sóc raonable. I després del primer impacte vaig pensar, té ben piment mirat? I què fa la Rosa en aquest món? De profit. Em serveix a mi, que ja és bon. I a part d'això, surt els dijous a la tarda. Ai, pobreta, si s'avorreix molt. Oh, em va entrar, tot d'una vaig veure tot el que jo li estava fent passar i vaig pensar, ai mira, i li vaig dir a la Iena, Iena, tira endavant. No vaig mirar perquè fa lleig, quan un menja que un altre se'l miri, és lleig. I jo vaig mirar per la finestra i vaig dir, tu vés fent, quan acabis m'avises. Tot d'una sento que em diu, mira, m'han sobrat els peus, però me'ls poses en una bossa i demà al matí me'ls menjaré allà al sol. Això ho vam fer. Bé, li vam posar el cap de l'arròs, llavors li vaig posar un d'aquells barrets que tenen una baixeta per aquí, i vaig pensar, mira, així tapadeta, ningú notarà que no sóc jo. I la vaig facturar cap a baix. I em vaig quedar jo, tan ample, a la meva habitació, i tot d'una jo. Sí, un rumori, crits, molt de soroll, però clar, jo no podia baixar, la mamà se n'adonaria que no era jo. Ai, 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 quins nervis, i jo sentint tota aquella escandalera, tot d'una sento que puja la mamà. La mamà sempre sap tot el que ha de fer, i llavors, va passar pel meu davant, pel davant de la meva habitació, va veure llum i va entrar. I va dir, ai, nena, va entrar, ai, nena, aquella invitada que ens has portat és una impresentable. Mira, quan ha començat, es anava aventant ella, i anava dient, mira nena, quan ha començat s'ha menjat tota la carn, però és que no n'ha tingut prou, després ha filat amb el senyor Hamilton i només li ha deixat a l'ull, però és que la senyora Hamilton, que estava al costat, ha hagut de marxar amb els braços perquè s'havia menjat les cames. Ai, anava així, ella, la meva mare, jo allà callada, perquè pensava, oi, Déu meu, i diu, mira nena, aquí tens el fèmur del papà. És l'única cosa que ha quedat d'ell. I la mamà, que sempre sap el que ha de fer, tot ventant-se, va callar, va quedar convenientment desmaiada.